xics, benvinguts a la classe de valencià. Vinga, ja estem a divendres i el que anem a treballar avui són les formes impersonals. I d'això sabeu, i se'n recordareu segur. Si us parle d'infinitius, vos ve al cap alguna paraula? Molt bé. Per exemple, la paraula cantar. Per exemple, si vos dic un gerundi, se'n recordeu d'algú vosaltres? Recordeu en quines terminacions eren? Per exemple, si continuem en l'exemple anterior, cantar seria cantant. Sí? Molt bé. I per últim, què ens queda? Hem parlat de l'infinitiu, el gerundi i ens falta molt bé, el participi. Aleshores ja tenim aquests tres. I com farem el participi del verb cantar? Cantat. Val? Així que, ja que hem recordat quines eren, el que anem a fer ara és llegir la part de la teoria. Vinga, com vam fer ja a les altres sessions, el que he fet és preparar un xicotet resum per a que pugueu veure un exemple per al vostre passaport de llengües. I el que he creat en esta vegada, he fet com unes margarites. Per què? Perquè si recordeu, a la classe teníem un mural en el qual ens posava les formes impersonals del verb i les teníeu com unes margarites. Així que he utilitzat el mateix recurs. He fet 3 margarites en les quals cada una d'elles és una de les formes impersonals. Si agafem l'annex 1, podrem llegir la teoria junts. En la teoria ens diu que les formes impersonals no s'identifica el temps ni el mode. No ens donen ni temps ni mode, si és present, passat o futur, ni ens diuen res més d'ell. Aleshores, què és l'infinitiu? L'infinitiu és el que ens diu el nom del verb. Si continuem en l'exemple d'abans, per exemple, el verb cantar. Però ja sabeu que les terminacions de l'infinitiu canvien. Pot ser ar, pot ser o re i i. Així hi ha una xicoteta diferència respecte al castellà. En segon lloc, trobem el gerundi. El gerundi és aquell que acaba en ant, ent, int. I ens expressa la manera de fer alguna cosa. Per exemple, la paraula cantar seria cantant, o volant, o moent. I per últim, tenim el participi. L'última margarita és el participi i està acabat en at, ut, it. I què s'expressa? Es expressa com és i ens expressa com està. Una de les dues opcions. Aquest resum és el mateix que tenim en el vostre annex 1, en el que trobem un xicotet còmic i en el que trobem ací la teoria del dossier. Una vegada tenim clar la teoria, el que anem a fer ara és passar a la pràctica. Què anem a fer? De l'annex 1 heu de comprovar que hi ha un exercici, l'exercici 1, heu de fer-lo a la llibreta, i no és necessari fer la graella, però en el cas de fer-la, millor utilitzar regla per a que es quede ben net la seva presentació. Recordeu que heu de posar la data del avui en el que esteu fent-ho, heu de posar el títol, en aquest cas seran les formes impersonals, i, en tercer lloc, escriure l'enunciat de l'exercici i l'exercici corresponent. L'exercici diu així: completa la següent taula omplint els buits que falten. Vegeu que està infinitiu, gerundi i participi, i en alguns ens dona el verb ja en una de les formes impersonals. Per exemple, en el primer tenim
Gerundi corrent. Hem de pensar quin és en infinitiu, que seria corre, per exemple, i en participi seria corregut. Vale? Aleshores, hem de complimentar tota aquesta taula. I a la pròxima sessió el que farem és fer la seva correcció. Així que a treballar. Val, xics, després de fer l'activitat 1, el que fareu és agafar el vostre passaport de les llengües i incloure aquest concepte nou que hem treballat avui, les formes impersonals. Pot ser, i tal vegada en castellà, com ja l'hem treballada, tingueu ja la fulla feta. Seria interessant que pogueu fer la comparació o que s'afegís quan ho fem en castellà o en valencià. Val? I res més. Ara vos toca treballar a vosaltres, fer l'activitat 1 en el vostre quadern, complimentar el passaport amb la teoria inclosa nova i, per acabar la sessió, hem incluït un Kahoot en el que aneu a tornar-se a posar a prova sobre el concepte que vau treballar en la sessió anterior, les paraules compostes. Sí? És molt senzill i espero que siga molt divertit. Així que, xics, ens vegem a la pròxima sessió i farem la correcció d'aquest dia. Disfruteu del cap de setmana i de la vostra família. Vinga, molts besets!